Hola, coneixes els nous fòrums de la UOC? Aquí t'explicarem les 3 característiques fonamentals dels fòrums antics i dels nous. Primera funcionalitat, la creació de fòrums. En els fòrums antics, per a crear un nou fòrum, cal accedir a les opcions de carpetes i allà crear una carpeta nova. En els nous fòrums, només cal clicar a crear un fòrum nou. Cal destacar que en els fòrums nous, els fòrums que creem poden anar associats a categories, permetre seguiment via RSS, aplicar-li etiquetes i permetre valoracions. Segona funcionalitat, la creació de temes. En els fòrums antics, els missatges s'organitzen en fòrums o carpetes. Podem crear missatges sobre temes nous clicant a Nou, o bé es pot afegir un missatge seguint un fil de conversa. Per a continuar un fil de conversa, cal seleccionar el missatge en el que volem respondre i clicar a Respon. D'aquesta manera, els missatges apareixen lligats a un missatge inicial, creant-se un fil de conversa sobre un tema. En els fòrums nous no és gaire diferent. Els missatges també s'organitzen en fòrums. A cada fòrum podem crear diferents temes, és a dir, fils de conversa sobre un tema. Per crear un tema, cal clicar dins d'un fòrum i marcar l'opció Publica un nou tema. Els fils de conversa, doncs, es creen responent sobre un mateix tema, és a dir, entrant a un tema i escollint l'opció Envia una resposta. D'aquesta manera, tots els missatges relacionats amb un tema apareixen agrupats. A més, en el fòrum nou podem associar categories, referències i etiquetes al nostre tema. Tercera funcionalitat, la creació de missatges. En el fòrum antic, com hem dit, podem crear missatges nous que inicien un tema clicant a Nou. Aquests sempre s'han de crear dins d'un nou fòrum o carpeta. Els missatges també es poden afegir responent a un altre missatge, de manera que es creï un fil de conversa. Tant en el fòrum antic com en el nou, els missatges poden contenir arxius adjunts. En els fòrums nous, els missatges es poden crear com a temes, és a dir, iniciant un fil de conversa a través de l'opció Publica un nou tema. O bé, podem afegir missatges dins d'un tema ja creat clicant a Envia una resposta. A més, en el fòrum nou podem associar categories, referències i etiquetes al nostre missatge.